dia, som a Sallent, al riu Llobregat, i aquí s'està fent unes obres de construcció d'un connector fluvial, que és el que en diem nosaltres habitualment, que té la finalitat de facilitar el pas de peixos, fauna i sediments, i també de cabal ecològic, de manera que aconseguim recuperar una mica la situació originària, millorar l'estat dels nostres rius. Des de l'ACA estem fent molta feina des de ja fa molt temps per intentar permeabilitzar aquestes infraestructures, com les que veieu aquí, com aquesta resclosa, i tenim la sort que cada cop més la col·laboració de la resta d'administracions i també dels particulars, dels propietaris dels aprofitaments, és cada cop millor. Llavors estem aconseguint bons resultats de cada cop tenir en millors condicions els nostres rius gràcies a la participació de totes de privats i de públics. I aquí ara us ensenyarem què és el que s'està fent, concretament el Pont Vell de Sallent, que és aquesta obra que veureu que d'aquí a uns dies, unes setmanes, permetrà tenir un millor estat en tot aquest tram del riu Llobregat. Ha canviat. Aquí tenim les obres que s'estan fent pel connector fluvial de la resclosa del Pont Vell de Sallent. La idea és aprofitar un antic canal que teniu aquí a la dreta de les imatges, a la part de dalt, on està la tanca. Llavors, aquest canal se li donarà un pendent més suau del que estava previst, perquè s'ha trobat un altre canal per sota. Això és una descoberta que se n'ha fet ara, fa poc, i a través d'aquella finestra que veieu en el mur es farà la connexió amb el gir de 180 graus, perquè després l'escala, el connector, vagi arrampat a la paret fins al riu. Fent aquella mànega, aquell tub de color rosa que hi ha, seguirà aquella forma. Llavors s'aconseguirà salvar el desnivell de la resclosa que veieu aquí, aprofitant una estructura ja existent, de manera que quedi integrada i que sigui, que quedi des del punt de vista també de l'Ajuntament i de l'ACA, que pugui ser funcional i alhora discreta, és una mica el que s'ha procurat. L'escala, com hem comentat, el connector tindrà dos trams. El primer tram aprofita aquest canal que us deia que ja existia, però ara quan s'han fet les obres, quan s'ha començat, s'ha trobat que per sota n'hi ha un altre que no estava identificat. Llavors això ha obligat a fer un petit canvi, cosa que de vegades passa en aquest tipus d'obres. Llavors el que es farà és donar-li un pendent inferior al que estava previst a aquest primer tram, després l'aigua passarà per aquí sota, creuarà i, com dèiem, anirà arrampada a la paret per l'altra banda. Llavors l'altra banda haurà de tenir un recorregut una mica més sinuós per recuperar, per assolir el pendent, la diferència de cota necessària, que és d'uns 4 metres des de la part de dalt de la resclosa fins al riu, fins a la llera del riu, a la part baixa. I ara s'està fent aquí, s'està posant el forjat per després col·locar el que serà aquesta part de la rampa i anar fent tal com hem descrit. Hi ha una cosa més. A Catalunya hi ha uns 900 obstacles presents als rius, com aquest que esteu veient aquí. 17 són grans preses i la resta són rescloses, quals, bases de pont o estacions d'afforament. De tots aquests obstacles, un 30% es poden considerar franquejables per a la fauna, ja sigui perquè la seva alçada és molt baixa o bé perquè s'han dut a terme actuacions de millora de la connectivitat com passos de peixos, com un que hi ha aquí darrere. A les conques internes de Catalunya en aquest moment hi ha uns 66 passos de peixos, la majoria dels tipus estancs successius, però ara tendim a fer altres tipus de passos més naturalitzats com rius laterals o rampes. En aquest tram i Sallent n'hi ha 3 que
consecutius i hi ha un quart que s'està construint en aquests moments. En alguns d'aquests passos es fa un seguiment per veure la seva efectivitat i per a que es pugui a terme un bon manteniment de manera que funcionin i siguin eficients. Bé, aquí tenim una de les barreres que hi ha al Llobregat. Penseu que el Llobregat, de tota la conca, té quasi bé 300 barreres com aquestes, ajuts, el que fan és impedir el pas de peixos aigües amunt, aigües avall. Avui baixa molta aigua i per tant hi ha aigua de sobre, i aquí a la mà esquerra hi ha el que seria el pas de peixos, el connector, que ara passa molta aigua i està sobrepassat. Normalment això està completament sec, no passa aigua per sobre de l'esclosa i l'única aigua que passa és per aquest pas de peixos. Això és un tema molt important de fer passos de peixos com aquests per permetre que els peixos es puguin moure amunt i avall, les migracions, i això és una cosa que ens demana la Directiva Mar de l'Aigua. La Directiva Mar de l'Aigua, que és una directiva europea que tots els estats membres de la Unió Europea han de complir, demana que les masses d'aigua als rius estiguin en bon estat. I el bon estat vol dir que tinguin comunitats biològiques ben estructurades, invertebrats, peixos, les algues, els macròfits, etc. I per aquest motiu, si volem tenir una estructura de peixos, una bona comunitat de peixos, cal que aquestes barreres que trobem en el riu puguin ser franquejables, perquè els peixos pugen i baixen pel riu per poder reproduir-se, per poder buscar refugis, etc. I per tant, és important que aquestes barreres, que n'hi ha, aquí al Llobregat en trobem cada 2-3 quilòmetres, hi ha barreres com aquestes, doncs que puguin ser franquejables, que hi hagi escales de peixos per així poder que els peixos puguin moure's i poder tenir una bona estructura i una bona comunitat de peixos.